deixat prou bolquers a la teva mare? Segur, ja t'he dit que sí. I el biberó de recanvi? Sí. Els nens estaran bé amb ella, no el pateixis. Millor que amb nosaltres. No diguis tonteries. És que no me'n sé venir. Hauria d'haver fet alguna cosa. Són uns cabrons i ja està. Et van acomiadar tu perquè els costava massa diners fer fora un dels veterans. T'asseguro que feia més feina jo que tots ells junts. Ja ho sé. Hem d'acabar de decidir què fem amb la casa. La venem. Ja saps què va dir aquell cabró de l'immobiliària que ens la va vendre. Ja. Que si la venem ara ens en donaran la meitat del que vam pagar quan la vam comprar. Potser només ha passat 4 anys. I ho diu amb aquella barra, el fill de puta. Algun dia algú li trencarà la cara i potser seré jo. I si la lloguem? Podem mirar-ho, però és un mal de cap. Em sap greu perquè els nens ja s'havien fet a la idea amb les seves habitacions. Fa un temps me n'hauria rigut de la paraula estabilitat. Sí. Ho havíem aconseguit. Sí. Però 2 anys d'atur continuat és massa. La teva mare ja ens ha ajudat, però ara ja no pot més. Almenys es cuida dels nens. I els teus pares? Els meus pares? Són uns cabrons, no són ni a la ciutat. No saps on són? No hi vull saber. Hem de prendre una decisió. La decisió ja està presa, no? No tenim cap més opció. No. Doncs va, endavant. Anem. Quiet tothom! Això és un atracament! Que no es mogui ningú! Mans en l'aire! Quiets tothom! Això ja ho has dit. Ah, sí? Sí. Quiets tothom! Perdoneu que em fiqui allà on no em demanen, però aneu dient quiet tothom, i aquí només som l'amic Popescu i un servidor. Doncs quiets els que sigueu i no moveu un dit! El tallat el puc deixar? Deixa'l, va! I ara què fem? Com? Que ara què fem? I ara què es fa? No sé, estic nerviós. La mare que en va parir, ens han tocat uns atracadors novatos que la recopa del 79 ens agafi confessats, ens haurem d'encomanar a Sant Quimet Rifé. No diguis tonteries, Hansi. Aquests estan més nerviosos que nosaltres, però ells porten escopetes de fira. Collons, escopetes de fira, hòstia, n'has vist que els hi tremolen les mans com si portessin 2 elefants? Vosaltres dos, calleu, va! Perdoneu, torno a dir que no m'agrada ficar-me allà on no em demanen. Però collons, si sou atracadors, ens heu vingut a atracar, el que haureu de fer és agafar els calés, no? I ho dic sabent que m'estic tirant pedres a la meva teulada. Carai, Hansi, sí que estàs magnànim. Collons, ni magnànim ni hòsties, collons, que no veus que els hi tremolen les mans més que unes calces de llançaria fina en un pati de l'Empordà? Va, calleu! Els diners! On són els diners? Veus com t'he dit que me'n recordaria? A veure, anem per part, fillets. Els calés on vols que siguin, home, els calés han de ser la caixa. Va, doncs treu-los. I tothom a buidar les carteres. I vinga amb el tothom, i dale, tothom, cony, que només som nosaltres aquí. Senyors atracadors, parlem amb criteri, Va, home. doncs tu, la caixa, tu, la cartera. La caixa. Agafa-la. Vigila què dius, Deuen ser aquests cabrons d'Aitell. Hòstia, els hi tinc dit, no truqueu a les persones en horari d'oficina. Agafa'l, que t'han dit que l'agafis, doncs l'agafes. Això, agafa-la. I vigila que t'estic encanonant. Bueno, encanonant o escanejant, hòstia, ja si mantenim la calma, home. Calla, va, despenja. Què voleu ara? El què? Com diu? Vigila què dius. Si no diu res. Que parla en clau. Que clau ni què pany. Ell és així, deixa'l fer, dona. Sí que és el monarquí. Sí, com diu? Com diu que es diu? Winston? Et dius Winston? Bogart. Winston Bogart. Com ho saps? No, home, aquí diuen que...
que és la seva mare. La meva mare? Sí. Li has dit que veníem aquí. Que ens han tallat els mòbils i he donat aquest número per si necessitava alguna cosa amb els nens. Hòstia, collonut! Collonut de debò! I ara què faig? No ho sé. Agafa'l, no? I si un nen està malalt, no sé, mira què vol. Mama. Sí. Sí, ja t'ho ha explicat la Maria. El Vive l'has de donar al petit. Sí, la Maria ja t'ha deixat el microones a punt. Sí, un minut n'hi ha prou, Tevi. Sí. Adéu. Va, els diners, la caixa! Què passa ara? Sí. No! Ho has de treure del paquet petit. El paquet gros és per una altra cosa. Cony, mare, ja t'ho hem explicat. Va, sí, tranquil·la. I tu, la cartera? Jo no em porto mai de cartera. És veritat, No em porta mai perquè li fa por que l'atraquin. Seràs capullo? M'has d'explicar-ho tot? Bueno, i tu què dius? Tu, a mi no em busquis problemes, No em fotis de mala llet. Ets tu que em fots posar de mala llet. Ei, mira, Popescu, a mi no em liis, tio? A mi no em liis. N'hi haurà prou per la llum i l'aigua? Suposo. Doncs anem, no? Sí. I tu un altre dia porta la cartera, que t'hi jugues al físic, que tenim molt mala llet nosaltres. Sí, ja ho veig. Ui. Hòstia, Popescu, és que ets un inconscient, home. Ho veus? Per què em fots de mala llet? Com si només fan que dir tonteries. Escolta, que encara som aquí, A mi sempre em lies. Tu, a mi sempre em lies. Jo et lio. Sí. A veure, venen aquí, t'atraquen, et foten els calés. Ara tu, que amb el que ets agarrat... No, i resulta que és culpa meva, tot és culpa meva. Va, tira, home. Perdona que t'ho digui, Popescu, però no saps comportar-te. Cada situació requereix d'una actuació i en aquest cas tu no has estat a l'alçada. No, ara resulta que tot serà culpa meva, com sempre. I perdona que et digui una cosa, com és que em dius agarrat? Tia Hansi, que ens coneixem, Doncs es veu que no gaire, perquè si no, no hauries dit això de mi. A veure, Hansi, venen dos tios aquí a atracar, que no en tenen ni idea. I va, i ets tu el que els hi ofereixes els diners de la caixa. Perdona, Popescu, però tu penses que jo em xupo el dit? Que fa 2 dies que tinc pèls als cacauets o què? De tota la vida de Nostre Senyor, els diners de la caixa són falsos, collons. Els de debò, els de veritat, sempre amb tu, sempre a la butxaca. Per favor. Els diners de la caixa són falsos? Home, de tota la vida, m'ho va ensenyar el meu pare. Ja m'has cardat. Què serà, jefe? Serà un atracament. Hòstia, no. Collons, un altre cop, no.